Avui el gran Germán dedica aquesta cançó de la Xenoa a Viladecans. Germán, estàs a punt? Sí. Doncs vinga. Dedicat. Una salutació a tota la gent de l'Hospital de Sant Lorenzo. Santi Capdevila. Avui anem cap al Baix Llobregat, on es celebra un gran piro musical. El fan al Parc de la Marina sempre, i en aquell lloc hi ha un mític centre comercial. Festa major a principis de setembre. Verge de Sal és la patrona de la gran ciutat. Que bona és la festa de la Mamullada, que un mamut ruja a la gent per refrescar-la bé. Heu de venir a l'estil Lowlands. Hi ha bona roba, amb bona veu. Grans amb el béisbol, també amb el rugby. Viladecans estan parella i parell. Bravo! Viladecans, no cal fer més plans, que vos en fans. Sigueu canalla o bé ancians, hi ha gent molt maca i platges grans. Viladecans, ja els hi ve d'abans, a la prehistòria hi vivien mamuts. Anirem a comprar els olets i fem bons vermuts. Viladecans, hi havia el merci, xous importants, també n'hi havia el souvenir, per això els Ocomia eren d'aquí. Viladecans, hi havia el merci, xous importants, també n'hi havia el souvenir, amb el gran del Fari, cara, Un tema, Germán. Escolta'm, un tema. Digue'm. No he entès res de la lletra. A veure si ens pots fer una recitada. És a dir, tu has parlat de la festa de la Mam Mullada. Això sí que... Això mateix és mítica, perquè un mamut ruixa la gent per refrescar-la bé. Val. I llavors has anat parlant d'altres conceptes, no? Correcte, he parlat, per exemple, doncs, grans amb el béisbol i també amb el rugby, Viladecans és tan per ell. I després, important, Viladecans, hi havia el merci. El merci? Clar, el merci. A l'after. Clar, xous importants. També n'hi havia el souvenir. Vale. Per això els Locomi eren d'aquí. Val. Viladecans. Els Locomia. Home, és que no esteu al dia vosaltres. No estem al tanto. No esteu a la feina. Una abraçada, Germán. Vinga, gràcies. Adéu. Ja t'enviaré un fax, Germán. Només hi ha una manera millor de llevar-se al matí. Però si no tens companyia, al matí la mare que el va parir. De 6 a 11, a Flashback i amb Carles Pérez.